Si haguessis nascut a una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Um outro país, fora a casa teva, e diria sí em una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser més dolenta. Tendrías misor o posa més pega, tendrías amics i llocs d'una altra mena. Duries vestis de sac o de seda, s'habitis de pi. O tosca e spadegna, o aniries nu perdu por la selva. Podrías leer contos y poemas o no tener libros, ni saber de letra. Podries menjar cases i amineres o només crostons secs de pa negre. Podrías, pero tot això pensa que importa tener les mans ben obertes y ayudar qui vi, fugir de la guerra, fugir del dolor y de la pobreza. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podia ser la teva.